Hola, molt bon dia. Avui una de les preguntes més repetides este matí que ens han fet era no havia de ploure? La veritat és que hem de dir que sí que ha plogut. Ha plogut i ara respondrem on ha plogut exactament, però ho ha fet també una miqueta abans, ha acabat la pluja, abans del que estava previst, encara esperàvem precipitació al llarg del matí i s'ha acabat tota de matinada, encara que de matí sí que hi ha hagut algunes zones que ha plogut ara. El que tenim és la borrasca que se'n va cap a les Illes Balears, una borrasca profunda descarregant precipitacions molt importants cap a la zona de les Balears i a nosaltres ens enviarà un temporal de mar. Tot i que, a banda, esta vesprada encara podíem tindre nuvolades, hem de mirar cap a l'interior, perquè a hores d'ara estan creixent núvols cap a la zona de Conca i també de Terol que podien descarregar alguna pluja esta vesprada, com comentem. De moment, veiem algunes imatges. D'esta manera plovia avui. Sí que ha plogut i de quina manera en algunes zones de la Marina, de la Safor i del Baix Maestrat. Esta imatge es l'envia Josep Català. Més imatges també de pluja d'este matí cap a la zona de Dénia. Pluja també moderada, en algun moment més intensa. Imatges que ens envia Katie Danter. Més fotografies també que mostren, d'una banda, el que hem tingut i que tenim ara. Esta vesprada, atenció, les zones poden superar els 3 metres d'altura, temporal de mar que durarà pràcticament 24 hores, causat per la borrasca que a hores d'ara està a les Balears. Esta imatge d'Hermi es mostra el pluviòmetre dient, mira, ha funcionat i ha marcat vora els 30 litres per metre quadrat. Hi ha hagut zones, fins i tot prop del litoral, al voltant de 20-30 litres. I esta imatge de serra cap a l'interior era també esperat, no ha plogut tant, entre 6 i 7 litres cap a la Serra Calderona. Després ha quedat un dia completament radiant. Veiem l'evolució de la nuvolositat i de les precipitacions. En este cas, la radiografia dels núvols esperaven que entraren de matinada de mar cap a terra, ho han fet, i entra aquesta banda de pluja, ha girat, i al matí sols quedaven pluges cap a la zona nord i cap a punts de la Marina. A hores d'ara tenim ja noves precipitacions, en aquests moments cap a la zona interior, que són les que arribaran cap a punts del litoral. La part més activa i la part més important es retira ja cap a les Illes Balears. Si veiem la distribució de precipitació, en este mapa de les últimes 24 hores es mostra perfectament que a les comarques d'interior pràcticament no ha plogut. Era una zona, com comentem, que simplement esperaven si arribaria molt a prop del litoral o entraria més amunt. Ha quedat molt al litoral i tan sols ha plogut molt en zones del Baix Maestrat, al nord de Castelló, i sobretot també cap a la zona sud de València, nord d'Alacant, Safor i la Marina, és on s'han concentrat les precipitacions. Observen que tenim un observatori El Verger de 142 litres per metre quadrat en les últimes hores. Cap a la ciutat de Castelló, 33, Dèneu hi ha hagut a València. Ara veurem un repàs, veurem diferents llistats que mostraran les pluges. També ens destaca l'orografia, la zona nord de Castelló ha fet que a Santa Magdalena de Polpís, Ximo ens ha enviat el dato observat en un Hellman, ha marcat 138 litres per metre quadrat, ha sigut en poc més de 24 hores, una barbaritat. També a Benicarló, a partir de la Cervellona, han caigut 87, més de 60 a Vinaròs, a Cervera, també per damunt de 30 a la Pobla de Tornesa, o també a Castelló, han quedat concentrades 6 pluges cap al litoral, hem vist que a Morella ha deixat 12 litres. I la pluja també més destacable, observen al Verger, 142 litres, vora 100 també a Miramar, a la zona de platja, a Orba 97, també a Pego més de 85, també a Oliva, a Gandia més de 80. Ha sigut una pluja molt intensa i concentrada esta matinada. Més dades de precipitació, a Bellreguard també més de 70, més de 60 han tingut a la Vall de l'Aguar, a Pedreguer, Parcent, Cullera, Cullera ha tingut 57, la Vall d'Ebo 30, i com hem comentat a la ciutat de València, vora els 20 litres per metre quadrat. Són dades de la xarxa de l'Associació Valenciana d'Aficionats a la Meteorologia o també de la xarxa oficial de l'Agència Estatal de Meteorologia i de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. El que mostra és que formació clara, observen com es va recaragolar, que ahir comentaven que entrava des del nord d'Àfrica, i era en aquest moment que pujava i girava quan ens enviava les precipitacions. Ara bé, la part activa, observen que apareix una taca blanca, és la tempesta impressionant que s'ha format avui cap al sud de les Balears. Si ens ha quedat gatixa, haguem parlat de molts danys. De fet, aquesta tempesta que ha crescut tan ràpidament ha provocat una fena, observen, com una mena d'ones, es diuen ones gravitacionals. Igual que quan tirem una pedra a l'aigua es formen ones, quan el núvol creix molt vertical, molt ràpidament, en la troposfera, la tropopausa, forma una mena d'ones. I aquestes ones són les que s'han format de la tempesta que ha crescut amb molta energia vertical just al sud de les Balears. Nosaltres en aquest moment tan sols teníem, que era prou, aquesta tempesta molt xicoteta que és la que ha descarregat els 100 litres, més de 100 litres en la Safor. Si ens haguera tocat esta, haguera canviat tot completament. Però esta ja se'n va també cap a la zona d'Itàlia en aquests moments. Però ha sigut molt curiós el fenomen i sí que hi havia condicions per a formar tempestes molt fortes. Veiem aquestes temperatures mínimes de la passada nit. 9 a Vilafranca, 11 a Utiel, cap al litoral entre 15 i 16. Esta pròxima nit notarem que baixen, farà més fresca perquè el cel quedarà més ras, tot i que este matí també es notava un ambient més fresc que les últimes jornades. La previsió per a les pròximes hores i els pròxims dies. La borrasca, el centre situat a Còrsega, Sardenya, se'n va, però encara quedarà
una certa inestabilitat i de vesprada creixeran núvols. De fet, el mapa de cimos el que mostrem esta vesprada és que, tot i que a hores d'ara se la queda ras i fa una miqueta més de calor, tindrem nuvolades, estan creixent ara i poden descarregar ruixats, veuran núvols cap a l'interior, si miren cap a l'oest, i baixaran al llarg d'últimes hores del dia i de manera irregular arribaran al litoral. Ja res paregut al de la matinada. Atenció a la mar, molt mala mar, temporal marítim i situació d'ones que poden superar els 3 metres d'altura. Demà de matí el vent ja amainarà també a la mar, situació més tranquil·la, al matí bàsicament sol, més fresca, algun banc de boira i de vesprada temperatures com avui o una miqueta més altes, molt agradables, i de vesprada de nou algun ruixat en zones de muntanya, creixeran la segona part de la jornada. Ja hem vist allà el cap de setmana. Divendres, abans del cap de setmana, divendres es veu condicions factibles per a ruixats i tempestes al nord de Castelló. Més difícil que ploga la resta, en general serà un dia estable, i observen que el cap de setmana, de moment, els mapes ens indiquen estabilitat, temperatures altes, núvols alts, i no es veu una situació de pluges. Per tant, el més destacable és que la part més important de les precipitacions ja se'n va cap a les Balears, encara està vesprada i demà de vesprada algun ruixat, i la tendència de les pròximes jornades, en vista del cap de setmana, és cap a horatge estable i, en general, assolellat. Acabem amb imatges i fotografies. Si tenen imatges com esta, que mostra el trencament de les zones avui cap al litoral, no dubten en enviar-les, o vídeos al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es, o dades de precipitació. I esta nit les mostrarem també a l'espai meteorològic. Recorden que amb aquestes imatges es permeten veure, per exemple, com estava el cel este matí cap a la zona d'Altea, ben carregat, també estava molt carregat a tots els punts, com comentem, en aquest cas de la Marina, de la Safor, que s'ha descarregat. Després, ràpidament, s'han obert clars cap a la zona de la Vall d'Albaida, pràcticament no ha plogut, esperaven que entrava una miqueta més terra endins, però ha quedat en la zona més costanera, per uns quants quilòmetres, però no ha plogut, ho ha fet de valent. Cap a Bocairent sí que ha arribat una miqueta, han arribat 4 litres per metre quadrat, tot i que a hores d'ara ja el cel estava més somers, són hivernes ja al final del dia d'ahir i primeres hores del dia d'avui. I també molta gent treballant aquests dies cap a l'interior, de moment no volien pluja, acabant de venir més ràpidament aquests dies fent la collita del raïm. Amb aquestes fotografies del matí d'avui acabem, que passen una molt bona vesprada.